Una banda que ha estat en este certamen els 7 anys que venim fent-la. Una banda espectacular. I abans d'enomenar les característiques de la banda que ve ara, Vicent volia dir-nos unes paraules. Era així, Vicent? Hola, buenos días a todos. Muchas gracias por vuestra presencia y aparte de dedicaros toda nuestra actuación a todos vosotros, os la queremos dedicar a un compañero nuestro que en este momento no puede estar aquí tocando con nosotros, que es nuestro compañero Jaime. Va por ti. Pues ho he dit, va per Jaime. La banda de corneta i tambors, la Nuestra Senyora del Redentor de la Coma, va ser fundada l'any 1989 per don Miguel Lara Pérez. Està presidida per Miguel Lara Soler, qui també és el director musical de la banda. En l'actualitat està formada per uns 70 components d'edat compreses entre els 10 i 60 anys i compta amb els següents instruments: cornetes, trompetes, fiscorns, bombardí, trombó, helicó, tambors i timbals. Des de la seva refundació en maig de 2008, les actuacions més destacades en les que han participat són Setmana Santa Marinera de València, Setmana Santa de Paterna i Torrent i Sagunt, festes patronals de Paterna, Picassent, de la Canyada i Albuixec, festes de Setmana Santa Xemma de Butassot i barri de la Fontsanta en València, així com la peregrinació a la plaça de la Verge des de Paterna. També han format part en multitud de certàmens al voltant de tota Espanya, en ciutats com a Toledo, Múrcia o Jaén. Sense més preàmbul, anem a deixar-los en la banda de corneta i tambor Nostra Senyora de Redentor de la Coma, que van interpretar Silencio Blanco, Medea, Amor, La Saeta i esta és I volaries en Sant Román. Avant la banda de la Coma.
Moltíssimes gràcies. Impressionant, de veres, impressionant. Una combinació perfecta dels 8 instruments que estan presents en esta banda. Moltíssimes gràcies per la vostra qualitat. Qualitat que no es fa així d'un dia per altre. Qualitat que tenen que és a partir d'assajar moltes hores i sempre a l'intemperie. Faig fred, faig calor, ahí estan ells assajant moltíssimes hores per a que avui estar així donant-nos ixa grandíssima qualitat. Moltíssimes gràcies a totes les bandes i un aplaudiment per a les 4 bandes que han estat avui així. I ara és hora de demanar la presència del francès Carles Salvador, i de donar aquest obsequi, aquest recordatori, donant-li gràcies a totes les bandes que han estat així. Així que demanem la representació de la banda en primer lloc, de la banda, la primera que ha pujat, ha sigut la banda de Mislata. Moltíssimes gràcies. La banda Penitencia y Pasión. Els representants de la banda Penitencia y Pasión. La banda del CIO, representante de la banda del CIO. Antes de entregar los premios, yo tendría la satisfacción que Mario subieras aquí también. Por favor, por favor. Para nosotros ya eres una institución. Gracias. Hemos pasado un poco de frío, pero vamos, estamos bien aquí. Però no s'ha quedat la coma. Ara pujar sense cridar-los? On estan? Ah, sí, que s'heu quedat. Bé, doncs no sé si els fem entrega de l'obsequi. Vicent? Sí, la banda de Mislata. En agraïment, la Junta Major de la Setmana Santa Marinera, en agraïment per la seva participació en el certamen de bandes i cornetes de tambor. Banda de cornetes de tambor de Mislata. Molt bé. I també la següent banda, la banda Penitencia y Pasión. Ahí, Junta Major de la Setmana Santa Marinera de València, en agraïment per la seva participació en este certamen. A la banda CIO. La chiquita tiene una cosa.
I per últim, a la banda més veterana d'aquest certamen, a la banda de la Coma. La próxima, gracias. A tots moltíssimes gràcies, però abans anem a ajuntar-se tots, el màxim possible per a fer-se la foto i així també vaig a ficar jo.